A mitjan segle XIX, un llibreter barceloní va voler fer una nova església allà on la ciutat creixia després d'enderrocar les muralles, l'Eixample. Seria un temple expiatori fet pel poble i per al poble. Un jove arquitecte va convertir aquest projecte en l'obra de la seva vida i va aconseguir que la seva proposta fos una innovadora, incomparable i monumental basílica. Ell era Antoni Gaudí i el temple, la Sagrada Família. L'any 2010, 128 anys després que es posés la primera pedra, el papa Benet XVI va presidir la dedicació de la Basílica de la Sagrada Família. Allò que havia estat un somni ambiciós es feia realitat i es complia l'objectiu principal, que la Sagrada Família quedés dedicada solemnement al culte. La diada d'avui és santa, dedicada a Déu nostre Senyor. No us entristiu ni ploreu, el goig del Senyor serà la vostra força. La cerimònia va tenir un gran seguiment a Barcelona i també arreu del món. Molts podien veure, per primer cop, la grandesa i l'originalitat d'una de les esglésies catòliques més grans que s'està construint al planeta. L'origen del projecte cal cercar-lo a finals del segle XIX, quan Josep Maria Bocabella crea l'Associació de Devots de Sant Josep i promou la construcció d'un temple expiatori dedicat a la Sagrada Família, finançat pels donatius dels fidels. L'arquitecte Francesc de Paula Villar va fer el primer projecte. El 19 de març de 1882 es col·loca la primera pedra. Un any més tard, l'arquitecte renuncia a l'obra i un jove Gaudí de 31 anys n'agafa les regnes. Ell volia fer el temple perfecte. Gràcies a un gran donatiu, va poder fer un replantejament total de l'obra. Gaudí deixa enrere el projecte d'església neogòtica i proposa un pla ambiciós i monumental, absolutament innovador, amb 18 torres de gran alçada. Conscient que no veuria el temple acabat, va prendre una decisió trencadora. En lloc de construir les naus en horitzontal, va començar una altíssima façana en vertical, la del naixement, més alegre i vistosa, i va pronosticar: vindrà gent de tot el món a veure el que fem.